Una festa aquest cap de setmana ha servit per recuperar l'oli de ginebre a Riba-roja d'Ebre. Després que l'Associació d'Amics del Municipi descobrís els forns amagats per tot el terme i els catalogués per fer-los constar a l'inventari de patrimoni cultural, el segon pas ha estat recuperar una tradició ancestral, el procés de fabricació de l'oli de ginebre, un producte amb moltes propietats curatives. La forma de fer l'oli pues resulta, escalfar un recipient que conté rames i troncs de ginebre, i arrel d'aquesta calor se desprèn el suc, diguem, que té la fusta, i això antigament era una labor que feien els pagesos entre etapes de collita, és a dir, entre que collien l'oliva i fins que collien l'ametlla, per dir alguna cosa, pues no hi havia gaire cosa que fer al camp, i una activitat que es treia un rendiment, un cicle lucre, era pues, fer l'oli de ginebre, que sembla ser que això es portava cap a les fires d'animals del Pirineu i de la part de Lleida. Són tot aquell conjunt de medicina natural o de productes naturals que ens ofereix la terra, que a poc anem redescobrint i que segurament doncs, ens portarà un millor benestar a tothom. Els organitzadors asseguren que aquesta primera edició és només el començament per una festa amb continuïtat pel municipi.